Amaneix, fa molt de temps, entre la vall de les Canyaetes i el Capurutxo. Un grup reduït dels homes de Cromanyón es disposen a afrontar un altre dia. Lo més important és dur-se algo a la boca en estos temps tan durs en el que el menjar escasseja molt. Estan buscant menjar desesperadament. La caça és l'únic mig de sobreviure. El jove detecta algo i agafa un conill, però no vol compartir-lo. L'amenaça enrabia i el persegueix locament, però el jove no s'amedranta fàcilment. El gran jefe ha aconseguit arrebatar-li el conill. La lluita és constant. Tots volen el tros més gran. El jove no es dona per vençut i n'hi ha una gran disputa. A última hora del dia intenten caçar alguna presa, però pareix que la sort no acompanya. S'ha acabat la dura jornada de caça. Els nostres homes de Cromanyón estan esgotats, però ha valgut la pena, perquè almenys s'han dut alguna a la boca.
Hi han encara disputes per el menjar. No tenen pietat de res els nostres homes de Cromanyón. Són salvatges. Els nostres homes de Cromanyón, antes d'encaminar-se cap a la gran caverna, es dirigeixen cap a un bé escàs i necessari per a la vida, com és l'àuia. La Manà sent el soroll del xicotet naixement d'àuia. Tenen molta set després de tan acalorada persecució. Disfrutarem de tan valiós espectacle. Estan a la porta de la gran caverna i es disposen a entrar en ella. Ha arribat l'hora de repartir el menjar, però no s'aclarixen. Ho intenten contra la filada roca.